Mac o PC? Mac. Pack Adobe o alternatives? Adobe i Figma també i alguns altres. Però sí, Pack Adobe. Tipografia favorita? Et diria la Mango. Grotesc. Color que sempre utilitzes? Colors vius normalment, contrastats i alegres. Color que mai utilitzes? Et diria grisos o negre, negre pur, fa ràbia. Disseny que t'hagués encantat fer tu? Doncs Guns N' Roses, per exemple, el logo, o Metallica o algun grup així mític. Client somiat? Doncs mira, les Olimpiades, quan es tornin a fer a Barcelona, m'agradaria fer-les. Client que et va donar més mal de caps? Sense dir noms? No diré noms, però diré administració, com a paraula clau. I aquí ja engloba bastanta cosa. Sí, sí. Inspiració de matí, tarda o nit? Matí a les 6 i 5, cada dia allà estem. Cafè, té o alguna cosa més rara? Cafè a tope, molt de cafè, cafè bo, cafè d'especialitat, per favor. Per favor. Nespresso, però un espresso sobrevaloradíssim. Disseny digital o imprès? 80% digital, però un 20% d'imprès. Sempre m'agrada tocar paper i fer algunes virgueries. Amb música o en silenci mentre dissenyes? Música molt forta i a tope, música. Tipus de música? Et diria Parcels, per exemple. Parcels. Enganxadíssim. Un lloc ideal per treballar? L'estudi nou que tinc fa pocs mesos, que és petit però superacollidor i l'estic deixant guai. Molt bé. Gràcies.